Jo valore molt positivament, ho valore molt positivament perquè d'alguna manera és el soterrament oficial d'un pla que estava pensat per a destruir el barri del Cabanyal, que estava pensat per a l'especulació. És la segona vegada que passa per el ple, però he de dir que s'han acceptat la immensa majoria de les al·legacions i passem d'un pla d'especulació a un pla que respecta les característiques bàsiques del Cabanyal, que respecta la seva personalitat, que baixa, per exemple, les altures, que augmenta d'una forma sensible la vivenda protegida, que rebaixa fins a un màxim del 10% els apartaments turístics i que genera un passadís verd fonamental per a la vida del barri.